Cròtec d'Òtretam a Nuxe, presó minera. Segona part. Una història d'Slegna Soroxalp. Capítol 2. Just acabava d'enfundar-se el nou uniforme que va sentir una veu esquerdada però potent que ja li era familiar. «Pels meus testicles, Cròtec! Amb aquest uniforme encara sembles més gegant. No necessites ni alçaments per vigilar els altres. Encara no entenc per què t'han dut a Nuxe. Des que estic aquí només havia vist una trentena d'otretans als jaciments. Com a guàrdies, és clar, però cap com tu, i menys com a presoner. Bé, com a expresoner. Algun dia m'ho has d'explicar». Ho va acompanyar d'una riallada sonora que va treure l'atenció dels que estaven al seu voltant. Cròtec es va arronsar d'espatlles i el va inquirir cuitós. «Escolta, Crino, em vas dir que els Oftis tenien una mena de campament dins el recinte vitriat. On és? Vull parlar amb ells, si és possible, abans de sopar i abans de començar el servei, que encara no sé com serà». «I tant, Cròtec, anem-hi! Encara tenim una estona fins que us cridin al menjador. Com veuràs, aquí el tiberi per al personal és una mica millor que a la 66, però no et facis massa il·lusions. La majoria de cuiners són terranis i alguns lipaxians, pocs. Tenen pocs coneixements de gastronomia i l'assortiment de queviures és restringit. En tot cas, em sembla que per a tu la qüestió de l'alimentació no és un problema, oi? Tinc entès que els otretans teniu un estómac capaç d'engolir menges que a d'altres exterminarien». No es podia enfadar amb aquells comentaris perquè Crino el distreia i el feia somriure amb les seves sortides. Aprofitant aquell moment de distensió, se li va acudir de preguntar-li sobre la ferum que ell desprenia i com afectava els altres. Després, és clar, de comentar la impressió olfactiva que li causaven els lipaxians. Crino va esclatar amb una riota que va cridar l'atenció dels que es creuaven al seu pas, sorpresos per aquell comportament i molts impressionats per la corpulència de Cròtec, que mai no passava desapercebut. «Oh, Cròtec, amic meu, estic tan content de tenir-te aquí. Porto en aquest cau 6 termes. Bé, 3 dels teus cicles, perquè m'entenguis. I desitjava un company amb un sentit de l'humor com el teu. Ens ho passarem molt bé aquí, ja ho crec». Cròtec se'l va mirar sense entendre a què es referia Crino, amb aquella referència al seu caràcter, i va continuar al seu costat esperant una resposta del company, que no es va fer esperar. «Escolta, Cròtec, tens raó amb la sentor que desprenem els lipaxians. A mi, personalment, m'ho han comentat en alguns viatges que he fet pel sistema i per l'exterior. Tenim un deix ensucrat com també el té el fitró. Deu ser la composició dels planetes del nostre sistema. O vés a saber què. Tu, en canvi, només flaires a terra eixuta, com un arbre. És clar que no m'he entretingut mai a pensar en com ho fan els altres otretans de la planta. Tampoc no he estat al costat de cap d'ells. Despullat, em refereixo. Ara m'hi faràs pensar». El riure se li escapava amb aquella superficial xerrameca, però va continuar. «Francament, amic, no crec que t'hagis de capficar per aquest aspecte. Ja saps que aquí l'aigua és molt preuada. Tu, ara, com a guàrdia de seguretat, et podràs dutxar un parell de cops al mes, com la resta. No estem per romanços a Nuxe. I, a més, la barreja d'individus fa que ens acostumem a tot». Cròtec es va aturar i va esguardar l'acompanyant, que encara somreia. «No té importància, és clar, però m'ha fet recordar que Titsei, l'Ofti de la 66, que dormia al capçal del meu llit, no flairejava res. Bé, potser humitat». L'home va assentir i el va agafar del braç per dirigir-lo, a bon pas, cap a la part posterior dels allotjaments dels guardians. «Aquí els tens, però vinc amb tu per presentar-te i així els pobres Oftis no s'amagaran quan et vegin». Ho va dir rient,
amb aquella expressió a la groia que el caracteritzava, traient-li suc a tot, i assenyalant una petita esplanada on s'alçaven un grup d'edificacions baixetes i apilotades que formaven un cercle, amb una obertura per permetre l'accés. Les entrades a les cases estaven a l'interior. En penetrar la rotllana, Crotek va observar un grup d'individus, còpies de Titsei, que seien al voltant d'una gran taula. La seva presència va commocionar la petita comunitat i, un a un, molt a poc, com si tinguessin por de pertorbar l'aire, es van aixecar per contemplar l'homenàs que els visitava. Era normal que els impressionés perquè era tan alt o més que les seves cabanes. Crino es va avançar i va preguntar per Tàneu. Un dels oftis es va girar i es va dirigir, apressat, a una de les casetes d'on va sortir acomboiat d'un altre membre d'aquell grup, que amb veu tranquil·la va saludar els nouvinguts. «Hola, Crino, vens amb un amic nou?» «Tàneu, ell és Crotek, d'Otretam». Van haver-hi alguns gestos de sentiment. Era evident per als amfitrions la procedència del desconegut. N'havien vist alguns a la planta principal. Tàneu els va oferir de seure's amb ells i tothom es va acomodar a la taula, sense apartar els ulls de Crotek, que contemplava aquelles criatures amb commiseració. No comprenia què podien haver fet per castigar-los amb un destí com Nuxe. Titsei li havia dit que els calia un entorn humit, càlid i benigne per sobreviure, i aquella colla, tot i la consideració que els hi servaven per la seva facultat d'ensumar el preuat fitró, sabien que estaven abocats a una mort segura i lenta, si romanien molt de temps al planeta. Crino el va introduir al grup i el va convidar a explicar-los les seves pretensions. Ningú no el va interrompre mentre ell els hi referia el que li convenia de la seva relació amb Titsei, el trist final que aquell havia patit i la possessió de la llavor del seu amic, la qual estava resolt a protegir per damunt de tot. Quan Crotek va acabar de referir la seva relació, o part de la relació que havia mantingut amb Titsei, Tàneu li va demanar que els mostrés el que ell creia que era la llavor d'una femella ofti. Després de tot, l'home va comentar que Crotek no n'havia vist mai cap i podia ser una apreciació errònia. Es va ficar la mà a la butxaca de la peça superior, sota el número d'identificació, i en va extreure aquell garbuix de roba que contenia l'esfera petita, fosca i de coloració indeterminada. Totes les mirades dels presents es van clavar en aquell diminut globus opac que Crotek sostenia amb tota la delicadesa que li era possible. Una bola que a la mà rústega i vermellosa del corpulent otretà encara semblava més insignificant. L'assentiment va ser general. Els oftis es miraven els uns als altres amb evidents mostres d'incredulitat, de tal manera que fins al rude Crotek era capaç d'interpretar la sorpresa i l'admiració que aquella visió produïa en la comunitat d'ensumadors. El tal Tàneu, que semblava designat com a cap de l'agrupament ofti, es va oferir a custodiar el germen de Titsei si Crotek preferia que ells se'n fessin càrrec, però aclarint que era tot el que podia fer. Esgrimia, com a justificació, que el planeta Nuxe era un lloc àrid en extrem i per fructificar l'ou caldria un lloc aigualós, amb moltes hores de llum estel·lar, càlid, a més de la proximitat d'una femella del mateix tronc orgànic, i allò era impossible d'aconseguir a la presó. La majoria d'ensumadors de Nuxe provenien dels oftis trunis i per incubar la semença de Titsei caldria un agrupament on hi hagués femelles d'aquella procedència. Tàneu parlava fluixet, com sense esma, però amb rotunditat, com ho feia Titsei. Veuràs, Crotek, no tots són presoners. Alguns, com jo mateix, inadaptats a les condicions d'alguns assentaments, vam acceptar de treballar en mines i prospeccions aqüíferes.
tenim contractes i en acabar el termini compromès rebrem compensacions econòmiques. És clar que no tenim gaire clar, ara que coneixem Nuxe, que tant els reus com els lliures puguem sortir del planeta. La curiositat de Cròtec per aquells raquítics éssers, si els comparava amb els habitants d'Otretam, el va impel·lir a interessar-se pel seu origen. Tàneu va respondre amb recança. La nostra gent, totes les branques, prové del planeta Oftine, el sistema Notikar. Fa gairebé 200 dels vostres cicles que un asteroide va impactar contra nosaltres. No va causar víctimes ni grans mals perquè va xocar contra un territori deshabitat i àrid. Aquesta va ser la primera impressió, però la col·lisió va provocar un desviament de la nostra òrbita i amb el temps va desencadenar un seguit de fenòmens ambientals que van afectar la totalitat del nostre món. A poc, i sense aturador possible, Oftine s'extingia. La temperatura va baixar de forma imparable. Els grans assentaments van començar a notar la manca de producció alimentària i els habitants no sabien què fer ni on anar. Ho van intentar tot. Els nostres científics s'espremien el cervell per trobar solucions i els planetes d'altres sistemes veïns, amb qui teníem tractes amicals, es van afegir als esforços. Però tot va ser inútil. Les adverses condicions van originar una manca de reproducció perquè no s'assolien inversions genèriques i la natalitat disminuïa de forma alarmant. A la fi, la Summa es va oferir d'intervenir i la solució, davant l'evidència fatal del destí d'Oftine, va ser trobar un altre indret on poder ubicar-nos. Una possibilitat desoladora, però no teníem alternativa. De primer, ens van repartir en 5 planetes de sistemes semblants al nostre, en els quals podíem encaixar, però en alguns la convivència amb els naturals no va ser gens fàcil. Més tard ens vam anar escampant per diferents mons i encara no hem trobat un lloc on puguem dir que el considerem casa nostra. Cròtec se l'escoltava en silenci. Mentre aquell subjecte explicava la desastrosa fi del seu món, ell pensava què passaria si un dia Otretam es veiés sotmès a una catàstrofe semblant. La veu de Tàneu el va treure de cabòries. Ara, els supervivents dels gairebé 500 milions que ens van poder salvar de la calamitat, ens limitem a contemplar com Oftine esdevé una roca morta i gelada, un indret del qual no se'n podrà extraure ni tan sols un mineral o un gas com de Nuxe, i menys encara un lloc on prosperar cap mena de vida. Ens hem dispersat i estem escampats arreu. És difícil trobar un assentament amb una població important d'òftis. Cròtec s'havia adonat que mentre parlava, Tàneu les guardava amb interès. Gairebé l'escrutava. Quan l'havia interrogat sobre la relació que l'unia al difunt Titsei, la insistència de l'homenet l'havia incomodat. A més, Lofty havia confessat que era el primer cop que sentia parlar d'una mudança genèrica en un membre de la seva espècie fora de l'entorn natural i en condicions tan adverses. En interrogar Cròtec sobre el seu origen i saber que era d'Otretam, un planeta dels sistemes bípars, el més gran d'entre els coneguts, Tàneu s'havia mostrat sorprès i encuriosit per la voluntat d'aquell gegant bioform que s'esforçava a protegir l'ou. Cròtec no havia insistit en saber més, ja n'havia tingut prou amb les insinuacions dels carallots de la planta 66 i havia preferit ignorar el que aquell comanet havia suggerit. Estava decebut, però. No tenia clar que pogués trobar ningú entre la munió d'individus que s'amuntegaven a la central. Guàrdies, metges, tècnics, gestors i passants, a qui confiar la llavor de Titsei.
el seu desgraciat amic Ofti del brancal dels Trunis, un androgen indefens, la mort del qual no podia oblidar, malgrat que per rescabalar-ne la pèrdua havia impartit la seva pròpia justícia. Tenia amb ell un compte pendent i no s'aturaria fins a aconseguir la fructificació de la seva essència, en un lloc segur i amb mans curoses. Si més no, sabia el que necessitava per covar aquell germen de vida. Li ho devia a Titsei i lamentava que la seva naturalesa ferèstega i esmunyadissa l'hagués impedit d'interessar-se més per la vida de l'amic. Li costava encara fer-se la idea que en un moment determinat, i potser sota la seva influència, Titsei hagués esdevingut una femella Ofti, malgrat les conseqüències que aquella transmutació li podien reportar, com així va succeir. Es retreia ser tan poc intuïtiu, però ja no tenia remei i era inútil lamentar-se. Estava obligat a pensar en el futur d'aquella llavor. Abans de traspassar la porta d'entrada per abandonar el campament dels ensumadors, va sentir la veu de Tàneu que els aturava. «Escolta, Cròtec, per si et serveix de res, vull dir, per si un dia pots sortir d'aquest femer, sàpigues que al planeta Nítria, tercer i més exterior del sistema Xòcrat, hi ha una colònia d'Oftis Trunis amb més de 30 milions d'individus. Va ser una de les primeres i l'acolliment fou cordial. L'assentament s'ha consolidat i està força ben organitzat. Si algun dia pots arribar-hi, segur que t'ajudaran a madurar la llavor de Titsei. I... té!» Tàneu li va allargar una mena de cercle com de fusta de la mida d'una ungla, de les de Cròtec, esclar. Aquest s'ho va mirar. «Què és això? Digues, Tàneu, què són aquests signes?» «Deixa-ho al costat de l'ou i, si se't presenta l'ocasió de parlar amb altres Oftis fora d'aquest infern, mostra'ls-ho i t'aplegaran com un amic. És un senyal de reconeixement entre els membres de la nostra societat. Tu, ara, n'ets un amic, Cròtec». Va semblar que les granítiques faccions de l'Otretà s'amorosien per esbossar un somriure. Aixecar el braç, com havia vist fer a Crino, i s'acomiadar d'aquelles criatures per les quals no ho comprenia, sentia una veritable afecció. Heu escoltat el capítol segon de la segona part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Cròtec d'Otretam, un relat d'Slegna Soroxalp.